Ens setembre per final. Vinga. Aquesta tardor hi haurà eleccions. Per un costat, i ara, parlant una mica del que hem parlat en l'entrevista, alguns diuen que Iniciativa és el partit de la cultura del no, i en aquest sentit el no a la pedrera, a la biomassa o al càrting. Per una altra banda, durant tota aquesta legislatura s'han acumulat alguns incidents, algunes males gestions que són directament dels departaments d'iniciativa, o com a mínim la ciutadania ha considerat que la gestió dels incendis, de les nevades o de la sequera ha estat discutible. Quines expectatives tenen davant d'aquestes eleccions i com volen lluitar amb aquesta sensació d'alguns que Iniciativa és el partit de la cultura del no? Mira, començant per aquí, i és que m'ho has posat molt fàcil quan has nomenat el tema de la sequera. Som els que diem no a allò que no ens agrada i som els que diem sí a allò que creiem que és oportú. Som els que diem no al transvasament del Roine o a la megacanonada dels departaments del PSC per portar l'aigua des de Beta Sabayon fins a Barcelona, són els que diem sí a la millor planta desaladora d'Europa, que està al Prat de Llobregat. Per tant, diem sí a la nova cultura de l'aigua i la deixarem, sigui que entri a governar a partir del properes eleccions autonòmiques, una herència d'aquest sentit important, com en gestió de residus, com en polítiques d'interior, i diem no a allò que no entra dintre del nostre programari, que és, entenc, el que ha de fer un partit polític. En quant a les qüestions on es pot qüestionar, es pot estar més o menys d'acord amb la gestió que s'ha fet, home, jo crec que aquí hi ha una visió molt parcial del que s'ha fet. I poso com a exemple les polítiques de seguretat, polítiques d'interior, els Mossos d'Esquadra. És cert que hi ha hagut, en 4 anys de legislatura, un parell d'incidents que jo crec que s'han depurat responsabilitats de manera suficient, dit sigui de pas. El tema de Bolonya, això és directament va en contra del seu electorat i contra els seus simpatitzants. Evidentment, i això és de governar et porta aquestes coses. Però a mi m'agradaria, i m'hagués agradat que durant aquests 4 anys, que el mateix soroll mediàtic que ha generat Bolonya, que insisteixo, Bolonya va acabar els incidents de les manifestacions amb un cessament d'un càrrec important dels Mossos d'Esquadra. Per tant, no és una cosa que sortéssim satisfets i diguéssim, escolta, la primera vegada ho faríem igual. No. Va haver una comissió de treball, una comissió d'investigació de què havia passat, que va acabar amb el cessament del número 3 del departament, el número 2 dels Mossos d'Esquadra. Per tant, no és una cosa que ens l'haguem mirat des de la llunyania, però també m'agradaria que aquest mateix ressò mediàtic l'hagués tingut els Premis d'Amnistia Internacional per col·locar càmeres a les comissaries, o la creació d'un codi deontològic dels Mossos d'Esquadra, o la creació d'un comitè d'ètica encapçalat per l'exfiscal Villarejo. És a dir, jo ja entenc que és molt senzill, a més el partit petit d'un govern, fotre-li pals durant tot el mandat, i si jo fos l'oposició segurament faria el mateix. Potser aquí el regal envenenat, no?, del Departament d'Interior? Bé, home, algú pot dir, i algú ha dit, i en bon sentit, de cara a l'electorat més fidel, que portar Interior era un marron, era una qüestió que podia ser incòmoda. Jo prefereixo pensar que és la demostració que Iniciativa no és un partit que només pot portar medi ambient, habitatge i aquest tipus de conselleries que semblen fetes a mida, sinó que és un partit de govern i que governar és portar allò que et pot donar una imatge que el teu electorat la satisfaci i li faci anar amb la cara molt alta i li faci dir, escolta, que bons que són els de la gent d'iniciativa i els tornaré a votar i ves com va ser. Però també és portar aquells departaments que no necessàriament són simpàtics a la ciutadania, però que són necessaris pel bon govern d'un país. I en aquest cas, portar Interior, jo crec que ha sigut la demostració. I insisteixo que el balanç global dels 4 anys del Joan Saura com a conseller d'Interior per mi és positiu, i per molta gent, per Amnistia Internacional és positiu, i per moltíssima gent és positiu. Amb tots els blancs i negres que hi ha hagut, però aquesta és la demostració que Iniciativa és un partit de govern i que pot portar els Mossos d'Esquadra, però evidentment per sigui de base una tradició on el PSUC, d'on prové bona part de la classe dirigent actual d'Iniciativa, havia portat governació, seguretat ciutadana a molts ajuntaments d'aquesta i d'altres comarques, i a ningú se li podia dir que la gent del PSUC no podia portar la policia municipal. Per tant, estem arribant al final i ens queda molt poc, però vull fer una última pregunta, però li demano una resposta molt curta, és per què Iniciativa és l'únic partit que defensa obertament la redició del tripartit? Perquè som els únics que el 2007 vam dir que nosaltres només estaríem en governs d'esquerres. Això ho mantenen el 2011, tot i que hi ha molts dirigents que diuen que hi ha un cansament. Això ho mantenim amb un...
diguem que serem més exigents. És a dir, el 2007 era el moment perquè entenim que el primer govern tripartit va ser accidentat per la qüestió que es desmarca del tema de l'Estatut i la cosa acaba com acaba, però que el 2007 era necessari reeditar per donar continuïtat a algunes polítiques que havien quedat a mig fer. I insisteixo en les polítiques d'aigua, les polítiques de les polítiques d'interior. Ara hem de fer un pas més i dir, escolteu, senyors del PSC, Esquerra Republicana, hem de fer un nou govern d'esquerres, però que no només sigui un govern amb els partits d'esquerres, sinó que aposti claríssimament per fer polítiques més valentes i més acurades d'esquerres. I aquest és el nostre objectiu. El nostre objectiu és ser prou forts per tenir més pes en aquest govern i si això implica que es pot formar part d'un govern d'esquerres amb un programa molt netament d'esquerres, hi serem, i si no, no hi serem. No és una qüestió, com diuen alguns, d'agafar-se les cadires a canvi de renunciar a ideals, no és això. Doncs hem arribat al final. Jordi Garriga, president comarcal d'Iniciativa, moltes gràcies. A vosaltres. Bones vacances, agafa forces, que l'any que ve vindrà carregat. Perfecte. Molt bé, doncs nosaltres ho deixem aquí, tornem demà amb una altra entrevista aquí al Tal Com Raja, aquest mes de juliol, amb entrevistes en profunditat de 25 minuts. Fins demà. Thank you.